Bé, com que vaig malament de temps, també em sembla aniré directament a contestar una proposta. No, evidentment, quan parlem de política econòmica, l'objectiu bàsic i amb molta distància de la resta ha de ser la lluita contra l'atur. 6.000 persones a Vilanova sense feina és una barbaritat que no es pot assumir. Parlem de propostes concretes. Nosaltres pensem que a Vilanova encara hi ha algunes persones que tenen capacitat d'estalvi. Amb aquest estalvi pensem que es podrien impulsar cooperatives d'estalvi i crèdit que alhora podrien finançar alguns projectes de petites i mitjanes empreses. Si hi ha temps després, donaré més dades sobre això. Turisme, és evident, suposo que tots i totes parlarem de la diversificació del turisme. Hem d'aprofitar tot el patrimoni que tenim per atreure gent i perquè la gent que vingui tingui activitats i tingui coses per fer. Parlem de patrimoni arquitectònic, cultural, natural, de tots. Dintre del turisme, nosaltres ja vam proposar fa uns mesos en una moció i en el programa ho tornem a proposar la conversió del Molí de Mar en un alberg municipal. Pensem que és un edifici maquíssim, en un lloc segurament que seria un dels millors albergs que hi hauria a la costa dels Països Catalans i que alhora podria atreure diverses empreses d'esports marítims i d'aquest tipus. Pensem que s'ha de treballar molt més en formació. No és acceptable que cap persona que estigui a l'atur no pugui formar-se d'alguna manera per tornar a accedir al mercat laboral. Volem fer un impuls també al sector primari, treballant per crear una certificació del tipus Garraf quilòmetre zero i el que proposem és difondre aquesta marca a través de fires, mercats, degustacions o de la manera que se'ns pugui acudir. Pensem també que s'ha de reforçar el comerç local i de proximitat, fins i tot abandonant o intentant evitar les franquícies que el que han fet és arruïnar-lo a canvi d'uns quants llocs de treball mal pagats. I no hem d'oblidar tampoc que a l'Eixample Nord, si tirés endavant d'alguna manera, hi ha previstos milers de metres quadrats de sostre comercial. Proposem bienalitzar el carrer Llibertat, que ja s'ha dit per aquí, i Francesc Macià, com ja vam proposar fa uns mesos també, i la municipalització dels serveis bàsics, que se n'ha parlat aquí. Nosaltres pensem que els serveis bàsics municipalitzats vol dir més control sobre aquell servei i, per tant, més qualitat també. Vol dir millors condicions de treball pels treballadors. I callo, perquè m'he passat. Et sap greu, Josep Maria, que si no